Hola, em dic Aurora Camacho Vicente, pertany al grup 3 de l'assignatura Taller de Creació Verbal en Català. L'objectiu d'aquest el meu vídeo tracta sobre l'ensenyament en valencià de les nostres parts del cos. M'agradaria dir que he treballat amb una xiqueta de 6 anys i que està en un col·legi castellanoparlant en Alacant. També m'agradaria destacar que aquesta xiqueta té dèficit d'atenció i hiperactivitat. He treballat aquest tema perquè considero que és un tema molt important en l'ensenyança dels xiquets i que hi ha que donar-li la mateixa importància tant en castellà com en valencià. Per a treballar les parts del nostre cos he utilitzat l'ordinador per a les cançons de Jon Petit i Bon Dia, i també he dibuixat una xiqueta per ensenyar-li a Natàlia les parts del nostre cos. També volia dir que la cançó de Bon Dia l'he utilitzat com un recurs didàctic, ja que en xiquets petits i amb el problema que té Natàlia és un recurs molt eficaç per a la seva ensenyança, en aquest cas, de les parts del cos. Una vegada he explicat com va funcionar el meu treball, el dono pas. Bon dia! Bon dia. Com estàs, Natàlia? Molt bé. Molt bé? Val, senta't en la cadira. Què has fet avui, Natàlia? He desayunat en casa de la meva mare cereals. Cereals? Molt bé. Amb llet o sols? Sols. Molt bé. I com han anat les fogueres de Sant Joan? Divertides. Divertides? I has ballat molt? Sí. I què has fet més? He comido en restaurants. Has menjat en els restaurants? En quins restaurants has menjat? No te'n recordes? No sé el nom. No passa res. I com qui has estat a aquestes fogueres? Con la meva mare i con el meu pare. I amb les amigues? Sí. Molt bé. I no has fet res interessant? No? No. No t'has vestit d'alicantina? Bueno, sí. Sí, que jo t'he vist en una... Molt bé, Natàlia. Avui anem a treballar les parts del nostre cos, val? Val. Però abans anem a cantar la cançó de Bon Dia. Te'n recordes de la cançó? Un poquet. Un poquet? Val. Anem a cantar-la? Sí. Bon dia del matí, la lluna s'amaga i el sol deixa sortir. Bon dia del matí, ben fora la banda i s'ha fet córrer del llit. Bon dia del matí, bon dia a tothom, bon dia i us vol dir. Bon dia del matí, el gall ja ha cantat i el dia ha començat. Bon dia a tothom, bon dia a tothom, bon dia a tothom, bon dia a tothom, bon dia a tothom. Bon dia! Bon dia! Bé, Natàlia, com t'he dit abans, anem a treballar les parts del cos, val? El cos es divideix en tres parts, el cap, el tronc i les cames. En el cap tenim els ulls, les orelles,
el nas, la boca, en el tronc tenim el colze, les mans, els braços i en les parts inferiors tenim les cames i els peus. Val? Ho has entès? Sí. Bé, Natàlia, ara vaig a dir-te jo les parts del cos que jo vulga, val? I tu les tens que assenyalar. Val? Sí. Is. Agafa. Val. Les orelles. Molt bé. Les mans. Val. El nas. Val. Els peus. No. Els peus. No. Nosaltres caminem amb els peus. Molt bé. Ara sí. Bé. Les mans. Les mans. Això són els braços. Molt bé. I per últim, les celles. On estan? Val, molt bé. Val. Per a què serveix el nas? Per a què serveix? Per oler. Per a oldre, molt bé. I la boca, per a què serveix? Per a menjar. Per a menjar i per a... Beber. Per a beure i per últim per a... Hablar. Per a parlar, molt bé. Les mans, per a què serveix? Per tocar. I... coger. I per agafar, molt bé. Les orelles, Per oír. per a escoltar. I per últim, els peus, per a què serveixen els peus? Els peus i les cames, per a què serveixen? ¿No has dicho los ous? No, els peus i les cames, per a què serveixen? Ambes coses. Per andar. Molt bé, per a caminar i per a passejar, val? Molt bé. Bé, Natàlia, ara anem a cantar i a ballar una cançó que s'anomena Joan Petit i que treballa les parts del cos, val? Vale. Molt bé. Balla, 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 Joan Petit quan balla, balla amb el dit, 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 ara balla Joan Petit. El Joan Petit quan balla, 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 el Joan Petit quan balla, balla amb la mà, amb el dit, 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 ara balla Joan Petit. Joan Petit quan balla, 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 el Joan Petit quan balla, balla amb el colze, amb la mà, amb el dit, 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 ara balla Joan Petit. El Joan Petit quan balla, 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 el Joan Petit quan balla, balla amb el nas, amb el colze, amb la mà, amb el dit, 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 ara balla Joan Petit.
El Joan Petit quan balla, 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 balla. El Joan Petit quan balla, balla amb el cul, cul. Amb el nas. Amb el cose, amb la mà. Amb el dit. Ara balla el Joan Petit. Ja, Cristian.